Amb el carnet jove disposes de més de 8.000 descomptes diferents. Ens trobem a la ciutat de Barcelona en busca d'algú amb actitud de tatuatge. Trobarem algú disposat a fer-se'n un ara mateix? Ho descobrirem. Ens acabem de trobar la Cristina. T'he de preguntar per què utilitzes el carnet jove. Per anar al cinema i PortAventura 2x1. És molt més que això. Teatre, albergs, metges, cinemes, al mercat també, psicòlegs. Fins i tot les coses que ni t'imagines tenen descompte en carnet jove. M'he quedat sense saber què dir. Fins i tot en els tatuatges que anem a fer ara podrem gaudir del descompte, així que si vols, anem ja. Hola, bones. Veníem a buscar a l'Adriana, que tenim hora per fer un tatuatge. Hola, bon dia, doncs mira, sóc jo. Volíem preguntar-te si hi ha descompte amb el carnet jove aquí. Doncs sí, mira, actualment tenim una promoció que són 2 tatuatges per 1. I amb tot això del Covid, quin és el protocol que segueix una botiga de tatuatges? El primer que hem de fer és posar-nos gel hidroalcohòlic. Ara us prendré la temperatura als dos i després passarem a signar un formulari. Us imagineu que surt febre? Seria super fail. Ets conscient que un tatuatge dura per tota la vida, no? Aviam, normalment els tatuatges, algo que signifiqui o que sigui important per tu, no? Soc diabètica i volia fer-me alguna cosa relacionat amb el sucre. I vaig veure aquest tatuatge d'aquí, així en plan sugar free, i dic, pues aquest mateix. Jo t'he portat unes alternatives i te les ensenyaré a veure què et semblen. Un tatuatge del carnet jove, què et sembla? És original. Pensa que tindries descomptes de per vida. Aviam, què més tens? Aquest és xulo, eh? Aquest és super adorable. És molt maco. Too much, no? És massa. La Rosalia canta molt bé i tal, però fins al punt de tatuar-me-la no crec, eh? I aquest? Hosti, i aquest? Qui és aquest? Soc jo, és la meva foto de perfil d'Instagram. És divertit, és simpàtic. De moment començaré amb el sugar free, que és una cosa petitona. Doncs va, som-hi. Vinga, va. Del 1 al 10, com de nerviós estàs? Un 10. Estic dels nervis. Mira, mira, ara comença. Entra l'agulla, sí? Vale, ho estàs notant? Sí. Tens por a les agulles? Por a les agulles no, perquè amb el tema de la diabetis m'he de punxar tots els dies. Però la sensació aquesta de tan seguit no l'havia tingut mai. Doncs això dels tatuatges, et pots tatuar a qualsevol lloc? No, i de fet s'ha d'anar molt de compte on un es tatua, ¿vale? Perquè realment els únics llocs on es pot tatuar una persona és quan tenen una llicència sanitària, aprovada per l'Agència Catalana de Salut. Quin és el lloc més estrany on t'han demanat un tatuatge? Al costat de la tita! Què dius? Aquell tatuatge devia ser la p***. Pots dir que es van tatuar? Una pinya. Ja tens el teu primer tatuatge. Per fi. Ara estic desitjant veure com ha quedat. Al final, en comptes d'escriure sugar free, hem escrit carnet jove. Com veieu, la Cristina ja ha complert la seva actitud tatuatge. Amb el carnet jove teniu més de 8.000 descomptes, és a dir, milers d'actituds. I jo us pregunto a vosaltres, quina és la vostra actitud carnet jove?